El web Propietat Intel·lectual i Accés Obert conté un recull de preguntes més freqüents que aporten informació en matèria de propietat intel·lectual i accés obert de caràcter orientatiu i sense que es puguin considerar en cap cas assessorament jurídic per part de la Universitat Autònoma de Barcelona. Des d'aquesta pàgina principal, pots accedir a consultar tota la informació sobre el web, el marc legal vigent i també accedir a les darreres preguntes que s'hi han incorporat. Pots localitzar les preguntes més freqüents del teu interès navegant per les categories temàtiques o fent una cerca a la casella. Així, per exemple, si vols saber què és el dret de cita, pots escriure "dret de cita" entre cometes per tal que et recuperi aquelles PMF que continguin aquesta frase. Recorda que la cerca l'has de fer sempre en català. Pots veure ara les preguntes que responen a la cerca. Si revises els enunciats, veuràs que potser trobaràs la resposta al que busques a la pregunta "Què són el dret de cita i el dret d'il·lustració amb finalitat educativa o de recerca?" Si la resposta no et satisfà, pots revisar les altres preguntes o fer una nova cerca. Si ni així te'n surts, sempre pots formular una pregunta a través de l'enllaç que trobaràs al peu de totes les pàgines. Així com la consulta al contingut del web està oberta a tothom, la possibilitat de formular una consulta està restringida als membres de la comunitat UAB i han d'estar relacionada amb la seva activitat a la universitat. Accedim ara al formulari. T'hauràs d'autenticar amb el teu NIU i paraula de pas, a menys que ja tinguis una sessió oberta, com és en el cas d'aquest exemple. A continuació, només et caldrà indicar el col·lectiu al que pertanys, el tema que descrigui més bé la teva consulta i, finalment, has de redactar la pregunta que ens vols fer arribar en català, castellà o anglès i et donarem resposta en un màxim de 5 dies laborables. El web s'alimenta contínuament de noves PMF creades pels diferents serveis de la universitat que hi donen suport, que també s'encarreguen, amb l'assessorament del gabinet jurídic, d'actualitzar el contingut periòdicament. Aquest web és un recurs que t'ajudarà a respectar els drets dels altres i a protegir els teus. Contingut accessible a tota hora. Aprofita-ho!